Hem de ser responsables dels documents que emetem, ja siguin cartes o correus electrònics com és el cas. La seva imatge ens representa i no podem enviar missatges amb faltes d'ortografia. Fixem-nos en aquest cas. Aquest correu té diverses faltes. Com que estem al Gmail, per corregir-les, accedirem al corrector. Això es fa mitjançant més opcions, que és representat per la icona dels tres puntets, i cliquem a Comprova ortografia. Immediatament el Gmail assenyala el que ell considera que són faltes. Les possibles faltes estan assenyalades amb aquesta mena d'ombrejat vermell. Per corregir-les, puc acostar-me a la paraula que ell considera que és falta, per exemple, factura, on ens hem deixat la C, i clicar al botó esquerre del ratolí. Ens farà diverses propostes. En aquest cas, la correcta és la primera. Puc anar repetint el mateix amb la resta de faltes. Venciment amb C, regularitzi amb T i brevetat, esclar, amb V baixa. Botó esquerre i trio l'opció. En altres casos es pot equivocar, per exemple amb els diminutius, número o departament. En aquest cas, també faré clic amb el botó esquerre, però ignoraré la recomanació. I el mateix faré en departament. Ignoraré la recomanació. El Gmail acostuma a encertar en quin idioma estem treballant. Si cliquem a Torna a comprovar l'ortografia, podrem veure que normalment la posició en la que està és automàtic. Però podem canviar a qualsevol altre idioma, com ara el català o com ara l'espanyol. Treballis amb l'idioma que treballis, però recorda que el corrector només és una ajuda, no et substitueix. Per exemple, en aquest correu encara hi ha faltes d'ortografia. Dates no és correcte, hauria de ser dades. Però com que la paraula dates existeix en el diccionari, ell no t'adverteix. Per tant, utilitza'l amb precaució, no et substituirà. Això sí, t'ajudarà moltíssim.